aquí tenim la seva presidenta, amb un projecte d'Arts i Salut que des del museu l'està portant la companya Cinta Mata i que properament, en menys de 15 dies ja, presentarem doncs, els primers resultats en unes jornades que es faran al Centre d'Art Contemporani Olopati a Amposta, que, a nivell, que es farà a nivell de tot Catalunya que, i se'ns ha demanat que des del Museu d'Història de Cambrils presentem doncs, quins són aquests primers resultats en aquest projecte d'Arts i Salut. Res més, moltes gràcies Laia per ser aquí amb nosaltres i endavant, merci. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada, la veritat és que em fa molta il·lusió perquè ara us explicaré una mica què tracta l'Alzheimer i que és una part del meu doctorat també, per tant a mi també em fa molta especial il·lusió poder compartir el que fem el dia a dia en el nostre laboratori, en el nostre despatx i portar-ho al públic, perquè moltes vegades sembla que la ciència es quedi allà entre les quatre parets i nosaltres només sabem què és el que fem. I crec que és interessant també que la resta de persones sàpiguen què és el que fem en el nostre dia a dia, perquè si no al final de què serveix la ciència si no la podem compartir. Així doncs, com ha dit el Gerard, avui us parlaré sobre l'Alzheimer. Jo em dic Laia Gutiérrez, vinc del grup de Nutrició Humana i Metabolisme i el que fem és estudiar diferents malalties a partir de diferents punts de vista. En el meu doctorat jo parlo sobre l'Alzheimer, però en el nostre grup també tenim altres projectes, com per exemple sobre immunologia, respecte al tema del Covid, o respecte a la microbiota que tenim al nostre intestí. Aleshores, el meu doctorat parla d'Alzheimer. Si teniu qualsevol dubte, després també us he deixat uns paperets, em podeu escriure o en aquesta adreça o a l'adreça que teniu en els paperets. I per començar, aquí tenim unes imatges d'una pel·lícula que si sabeu, no vull que digueu encara el nom, perquè al final de la presentació us la preguntaré. És una pel·lícula relacionada amb l'Alzheimer, qui no l'hagi vist li recomano molt, és molt maca aquesta pel·lícula, però ho deixem pel final. Què són les neurones? Algú sap què són les neurones? És una xerrada una mica interactiva, val? A mi no m'agrada estar aquí donant la xapa i que la gent m'escolti, a mi m'agrada que la gent vagi... Vale? Ara, el cervell. Però què són? Estan dins el cervell. I què són? Comença per C. C? L'U? Cèl·lules. Molt bé. Les neurones són cèl·lules. Tot el nostre cos està format de cèl·lules. I les que estan dins del cervell s'anomenen neurones. La funció de les neurones és transmetre informació. Se la passen d'una neurona a la veïna. Les neurones també són molt interessants perquè no només estan en el nostre cervell, també estan a tot el reste del nostre cos. De fet, quan diem els nervis són agrupacions de neurones. Són com uns cables, com els de l'electricitat, que estan formats per neurones, una darrere de l'altra, i envoltades per una beina que es diu beina de mielina, que ajuda que aquestes connexions vagin més ràpid, que l'electricitat es transmeti molt més ràpid. Les neurones normalment funcionen amb una neurona a l'esquerra, una neurona a la dreta, i d'aquí es transmeten la informació. Val? Les neurones es donen al bracet. Tenia una imatge aquí. Les neurones es donen al bracet. El bracet seria això d'aquí. Això s'anomena dendrita. I l'altra neurona també extén el seu bracet. És una altra dendrita. I entre mi no es toquen, és com quan hi havia Covid, no es donen de la mà, sinó que mantenen la distància. Envien la informació des d'un bracet fins a l'altre bracet a través d'aquest espai que s'anomena sinapsis. I ho fan a través d'una informació elèctrica o a través d'unes senyals químiques. Existeixen les dues variants. Totes aquestes neurones transmeten la informació com fa ara mateix aquest gosset. Si en el gosset li diem aixeca la pota, el gosset aixeca la pota, el que farà és escoltar-nos, aquesta informació arriba al seu cervell, les seves neurones s'envien la informació fins a l'àrea del cervell encarregada del llenguatge i d'entendre què és el que li hem dit, i finalment el gos enviarà al seu cervell la informació fins a la seva pota i així podrà aixecar-la. D'aquesta manera és com funcionen les neurones, passant-se la informació per tal de poder executar accions. I per què ens serveixen? Què és la primera imatge? Què és aquesta imatge? Què està fent la nena? Pensar. Pensar, la nena està pensant, igual que el gosset. Tenia un problema, en el seu cervell ha processat aquesta informació i ha arribat a trobar una solució. Els humans ens distingim dels animals, sobretot perquè ho fem amb la part prefrontal del nostre cervell. Aquesta part és la de la lògica, la de prendre decisions, és la part més evolucionada.
Els animals, hi ha animals més simples, tipus una mosca o un cuc, i després hi ha animals més complexos com els humans. I aquesta és la part que ens diferencia, la part de, més frontal, que ens permet decidir coses. O com he dit abans, també ens permet moure les extremitats. Aquesta nena està coordinant-se, ha de passejar el gos a la vegada que camina ella. Després tenim aquí una nena. Què està fent aquesta nena? Què? Es comunica, escolta, molt bé, les dues coses a la vegada. La nena està parlant, està fent servir àrees de llenguatge i la mare l'està escoltant. Suposo que és la mare, no ho sé, imaginem que és la mare. Però què passaria si la mare estigués enfadada? La nena seguiria somrient? No. Això és perquè tenim unes neurones que es diuen neurones mirall, que el que fan és les àrees de l'empatia. Nosaltres podem veure com són les emocions d'una altra persona i així actuar-hi en resposta. Si la nena veu que la mare està enfadada, la nena deixarà de somriure i probablement es posarà sèria gràcies a aquestes neurones mirall. O si ens trobem amb un familiar o un amic pel carrer i ens somriu, probablement també somriurem, perquè les neurones mirall és un mecanisme que tenim evolutivament, per tant, de sobreviure, doncs ens faran estar d'acord amb l'altra persona. I aquí he ficat una imatge de la Garrotxa, a Olot, perquè vaig estar allà el cap de setmana passat. I vosaltres no vau estar amb mi, veritat, en aquell moment a la Garrotxa? No, però si jo us dic, imagineu-vos la Garrotxa, imagineu-vos Olot, ja heu estat? Sí. Vale, i què us heu imaginat? Els volcans, el cel, el bosc, les fulles al terra... Vosaltres no vau estar amb mi allà en aquell moment, però en canvi us ho heu pogut imaginar. Com ho fa el nostre cervell, això? Doncs perquè el nostre cervell és com un trencaclosques. Tenim diferents peces que estan allà col·locades de coses que nosaltres coneixem. El cervell no s'inventa res, tot és coses que ja coneixem. El que sí que s'inventa és les connexions entre aquestes coses. Si sap que és un arbre, sabem que és el cel i sabem que són les fulles, quan us dic la Garrotxa, vosaltres probablement podreu fer una associació i imaginar-vos les tres coses juntes, tot i no haver-hi estat en aquell moment. I aquesta imatge, algú em sap dir què és? Per què hi ha aquí? Papallones. Quan hi ha papallones? O on hi ha papallones? I això quan passa? Quan ens enamorem dient que hi ha papallones a l'estómac. I aquí hi ha dos errors. El primer error és que les papallones no estarien a l'estómac, estarien a l'intestí. Perquè l'intestí és el nostre segon cervell. Sovint pensem que tot ho processem aquí dalt, amb aquest cervell, però en realitat no. L'intestí és el primer que notarà quan alguna cosa no va bé o quan ens enamorem. Sentim aquí les pessigolles. Després tota aquesta informació s'envia aquí dalt i el mateix, tot el que sentim aquí, s'envia aquí. Però en l'intestí hi ha una quantitat de nervis bestial i sovint no en som conscients. I el segon error és que no tenim papallones. Tenim nervis. La mida del cervell importa? Qui és més intel·ligent, una persona o un elefant? Una persona. Però qui té el cervell més gran? Per tant, la mida del cervell importa? No. El que importa són les connexions. Si recordeu la imatge del principi de les neurones que no es donen de la mà, que estan allà transmetent-se informació, aquestes són les connexions que importen. Quan més connexions fem, més intel·ligents serem. Un elefant és intel·ligent, però té menys connexions que nosaltres. Val? Doncs ara anem a veure aquest vídeo. Hi haurà uns jugadors que es passen una pilota. Heu de comptar quants jugadors blancs s'han passat la pilota, ¿vale? Quantes passades han fet. Quantes persones han comptat 16?
Quantes persones han vist alguna cosa rara en el vídeo? Em podeu dir que heu vist raro? Un orangutan. Hi havia un orangutan. Al mig del vídeo, per als que no us n'heu adonat, ha sortit un orangutan, ha fet una miqueta així. I alguns l'heu vist, alguns no. Els que l'heu vist és perquè estàveu desconcentrats. Aquest orangutan el veu, és una manera que té el nostre cervell de distreure'ns. Val? Normalment, quan estem molt concentrats, obviem aquestes coses, perquè el nostre cervell s'enfoca en algunes coses concretes, en unes informacions específiques. Ell sap que hi havia l'orangutan per allà, però no ens ho diu el nostre cervell. Està per allà, però nosaltres no en som conscients. Els que estàveu una mica més desconcentrats sí que l'heu pogut veure. I això és perquè el nostre cervell, doncs, ens hem d'enfocar en unes tasques. No podem estar al dia a dia pendents de tot i absolutament tot el que ens envolta. No podem estar pendents de si ara un cotxe, ara no sé, ara el soroll d'aquí, ara els colors d'en Déu, ara els ocells, pararien bojos. Per tant, el nostre cervell, per tal de protegir-nos, i sempre tot el que fa és per protegir-nos, només ens envia la informació de certes coses i no de tot. També tenim una part al cervell que s'anomena amígdala, no sé si l'heu sentit a dir mai. L'amígdala és com... No sé si heu vist la pel·lícula Inside Out, el nostre cervell que hi ha uns bitxos que hi viuen a dins, que són les emocions. Bueno, és una pel·lícula que també està maca. Doncs l'amígdala seria la part que ens avisa de qualsevol emoció que tinguem, així com que ens avisa dels perills. Si hi ha alguna cosa que ens preocupa, l'amígdala serà la primera part del cervell que reaccionarà i enviarà senyals a tota la resta del cervell, al nostre intestí i a tot el nostre cos per tal de que fem alguna cosa per canviar aquella situació. Si, per exemple, ens preocupa un examen, la nostra amígdala serà la primera que s'activarà. I si nosaltres no ens posem a estudiar o fem alguna cosa per ocupar-nos del que ens preocupa, la nostra amígdala no deixarà de molestar-nos, de fer-nos tenir mals de panxa, de fer-nos tenir mal de cap i una sèrie de problemes que dius que té a veure això amb el nostre cervell. Doncs sí, té a veure amb el nostre cervell. Fins que ens ocupem. En el moment que ens ocupem, els problemes s'acaben. Què tenen en comú totes aquestes persones? Totes aquestes persones tenien Alzheimer, algunes en tenen. Aquí us havia ficat unes pistes, però com que ja ho heu dit, no calen les pistes. Així que anem a parlar d'Alzheimer, que és el tema de la xerrada. Ara ja hem vist una mica les neurones, ja coneixem una mica el cervell, ara ja podem enfonsar-nos directament en la malaltia. L'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, d'acord? No és una malaltia que comença d'un dia per l'altre. Sovint pensem que l'Alzheimer comença quan apareixen els símptomes, però l'Alzheimer comença molt abans, comença entre 10 i 20 anys abans de tenir els símptomes. Com que és una malaltia neurodegenerativa, progressivament els símptomes es van fent pitjors fins que hi ha un dia que ja no es pot aguantar més. Algunes xifres sobre l'Alzheimer. Actualment hi ha 50 milions de persones al món que tenen Alzheimer, la qual cosa és un problema per la persona, perquè és un sofriment molt gran, per la família, per als centres sociosanitaris, les associacions d'Alzheimer, però també per l'economia del país, perquè l'Alzheimer costa moltíssims diners. La persona viu uns determinats anys, li hem de donar la màxima qualitat de vida possible i això suposa una despesa econòmica molt gran. Que aquesta despesa econòmica pot ser pública o pot ser privada, perquè no tothom té els recursos. I estem parlant d'Espanya, imaginem si parlem d'Estats Units on la sanitat és privada. I no parlaré més d'això perquè és un tema que ja tothom el coneix, per tant anem directament a la part més científica. L'Alzheimer és el 60-70% de casos de demència, però també existeixen altres tipus de demència. Hi ha la demència vascular, la Lewy body, la demència frontotemporal, i sovint nosaltres diem Alzheimer, però potser la persona no té Alzheimer, potser té un altre tipus de demència. A Espanya, 2 de cada 100 persones tenen aquesta malaltia. L'any 2021 hi havia 700.000 persones, que seria, si agaféssim el Camp Nou abans de les obres i assentéssim a les persones allà, els que hi ha dins del requadre en vermell són les persones que tenen Alzheimer. I com veieu, és una xifra bastant gran. I us he ficat una imatge d'uns prehistòrics, perquè creieu que hi ha uns prehistòrics aquí? Què tenen a veure? Creieu que els prehistòrics tenien Alzheimer?
Els prehistòrics probablement no tenien Alzheimer. L'Alzheimer és una malaltia molt nova. Per què creieu que no en tenien? Perquè els prehistòrics no vivien tant com nosaltres. Es morien abans d'un mal de queixal que arribar a viure 80 anys. Els 30 anys potser ja s'havien mort, els 40. Amb sort, la majoria morien quan eren nens, perquè tenien moltes infeccions, és com a l'Àfrica. L'Alzheimer no és ni de les principals causes de mort, està al final, perquè es moren abans d'una infecció que arriba als 80 anys. Aleshores, per això els prehistòrics, no, la majoria, no tenien Alzheimer. I això és la imatge que us deia abans. Jo m'imagino l'Alzheimer com si fos un formiguer. La part que hi ha sobre la superfície són els símptomes de l'Alzheimer, quan ja s'ha format el pilonet i tu vas pel bosc i t'hi entrebanques perquè el tens allà davant. Però l'Alzheimer ha començat entre 10 i 20 anys abans. Són uns túnels subterranis que no veiem, que comencen pues, amb uns símptomes, a dir, oi, perdó, amb uns canvis dins del nostre cos, en la nostra sang, en els nostres teixits, que a la llarga, en el nostre cervell, acaben desenvolupant els símptomes. Llavors, quan nosaltres doncs, podem veure que tenim pèrdues de memòria, canvis d'humor, desorientació, ens deixem les coses, molt despistats, anem a comprar i després no recordem per on era el camí de tornar de casa, coses així. Però això són quan ja tenim, quan ja estem en una fase bastant avançada, val? L'Alzheimer comença molt abans i, per tant, també podem fer intervencions molt abans per evitar que arribem a aquestes fases ja més avançades. I això seria un gràfic, que és la part més científica que us posaré, no ficaré res complicat, sobre l'Alzheimer. Aquest eix d'aquí és la mesura que passa el temps. I això és com disminueix la nostra funció cognitiva, és a dir, com disminueix la capacitat de recordar coses, del llenguatge, la capacitat d'orientar-nos en algun lloc. Quan envellim de forma natural, perquè tots envellim, seria aquesta línia d'aquí. A mesura que passen els anys, anem perdent una mica la memòria, però això és totalment normal. El problema és quan tenim una malaltia de tipus demència, en què aquesta disminució és molt més progressiva, molt més pronunciada i comença abans. L'Alzheimer que coneixem, els símptomes apareixen aquí, on diu demència, però com veieu aquí, ja estem bastant avançats i la funció cognitiva comparat amb una persona que ha envellit normal ja està bastant, la diferència és bastant gran. Per tant, intentem fer intervencions en aquestes parts d'abans. Quan estem en una fase preclínica o quan estem en una fase de deteriorament cognitiu lleu. En aquestes fases encara es poden fer intervencions i fer que la progressió de la malaltia sigui molt més lenta i no haguem de patir. Això seria quan ja tenim Alzheimer, alguns dels símptomes, com per exemple falta la memòria, canvis de comportament... I al final arribem en una última fase en la qual ja som dependents d'algú altre, ja no som capaços de viure nosaltres sols. Jo també m'imagino l'Alzheimer, sabeu aquest joc que tenim unes columnes amb uns bastonets de fusta i hem d'anar traient peces sense que la columna caigui? Doncs, en aquest joc, el problema és quan treus alguna de les peces, la columna es pot mantenir en equilibri. Tot perfecte, podem seguir jugant. Però quan treus masses peces, les altres peces que queden no poden compensar per les peces que hem tret i la columna cau. Doncs en l'Alzheimer passa semblant. Quan falla algun gen, falla alguna proteïna, falla alguna coseta, el nostre cos és intel·ligent, ho pot compensar. El problema és quan hem tret masses coses. Una fusta ha fet que canviï l'altra, després l'altra també l'hem tret i al final hem tret tantes coses que la columna ja no s'aguanta. És quan tenim una malaltia, que pot ser l'Alzheimer o pot ser qualsevol altra malaltia. Per tant, és una combinació de diversos factors. Pot ser els nostres gens, l'epigenètica, que és una altra part del nostre cos, o poden ser els productes que fan les nostres cèl·lules, que això se'n diu metabolisme, o les proteïnes. Per exemple, hi ha proteïnes que s'encarreguen de que les nostres cèl·lules tinguin energia. Si aquestes proteïnes no funcionen correctament, la nostra cèl·lula no tindrà energia, la cèl·lula es morirà i no podrà transmetre informació a la cèl·lula del costat, a la neurona del costat. I aleshores és quan el cervell s'atrofia i comencem a tenir aquests símptomes de deteriorament cognitiu.
El primer cas d'Alzheimer que es va descriure va ser el 1906, el va descriure el doctor Alzheimer, i aquesta era la seva pacient. En aquell moment, la pacient va arribar al centre acompanyada del seu marit i li van descriure que tenia canvis molt raros de l'humor, que s'oblidava molt de les coses i que no era la persona que havia conegut feia molt de temps, que havia canviat molt. Aleshores, el doctor la va estar examinant durant un temps fins que hi va haver un dia que la pacient es va morir. I llavors va agafar el seu cervell i el va examinar al microscopi. I va veure que en el cervell, enmig de les neurones, s'havien format com una espècie de crostes, com una espècie de plaques. Aquestes plaques actualment sabem que es diuen plaques amiloide. I el que fan és ficar-se entre les neurones i fer que no funcionin bé. Si la neurona havia de transmetre informació a la següent neurona, com que està aquell bulto allà al mig, no pot fer-ho. A més, també fan que les neurones no, bueno, que agafin males formes i al final que el cervell no funcioni bé. I també hi ha una altra proteïna que es diu proteïna tau, que està dins de les neurones, i el que fa és, les neurones tenen una sèrie de paquets a dins, i el que fan és anar passant des d'una punta de la neurona fins a l'altra, i es van passant aquest paquet, com si fos una cinta d'aquestes del supermercat, amb la qual van avançant els paquets. Si aquesta proteïna és la caixera que s'encarrega d'anar passant els paquets d'un lloc a l'altre, i aquesta proteïna deixa de funcionar i la màquina s'espatlla, els paquets ja no podran continuar avançant i, per tant, la neurona ja no podrà fer la seva funció de passar els paquets d'una neurona a la següent. Perdona, digue'm. Això no ho entenc. Això de les neurones, aquest abans que vam fer, sí. Se sap degut a què? O a partir de quina edat? Quina edat? Sí, edat és més gran de 65, però clar, varia molt. Hi ha persones que fins als 80-90, hi ha persones als 55. Són poques les dels 55, la majoria són a edat avançada. A més, l'Alzheimer no és una malaltia genètica, és una malaltia ambiental, la qual cosa vol dir que encara que la teva família algú hagi tingut Alzheimer, només el 5% de les persones tenen probabilitat de que els hi hagi passat i també el tinguin. La majoria de casos encara no se sap de per què són, hi ha diverses hipòtesis, com per exemple aquesta, amiloide tau, però n'hi ha més també. Llavors, en aquest cas, el de la proteïna tau, per què la proteïna tau deixa de funcionar? No se sap. Se sap que no funciona. Se sap que hi ha gens que no estan correctes, se sap que hi ha modificacions d'aquests gens, modificacions de proteïnes que acaben fent que tau tampoc funcioni bé, però al final tot és una cadena dins del nostre cos. Podem arribar a conèixer parts d'aquesta cadena, però encara ens falta entendre com es lliga tot, tota la visió global. Sí? Llavors hi ha una altra hipòtesi. Amiloide tau és la hipòtesi que s'ha estat estudiant durant pràcticament 100 anys. I en 100 anys no hem trobat una solució. Se sap que són importants, però probablement no són l'única cosa, perquè els fàrmacs que s'estan dissenyant actualment estan basats en aquesta hipòtesi amiloide tau. I fins ara els fàrmacs han funcionat a mitges. Per tant, hi ha altres coses que també són importants. I hi ha aquesta altra hipòtesi, que és la hipòtesi mitocondrial. És la hipòtesi de l'energia. Aquí tinc el mòbil. En el mòbil funciona perquè té una bateria. La bateria és el que li dona energia al meu mòbil. Sense aquesta bateria no podria funcionar i, per tant, jo no podria trucar a algú altre i comunicar-me. Doncs les neurones igual. Tenen la seva pròpia bateria, que es diu mitocondri. Les neurones, quan el mitocondri funciona correctament, poden tenir energia i poden comunicar-se amb la neurona del costat. Ara bé, si aquest mitocondri deixa de funcionar perquè hi ha diferents proteïnes, diferents gens i diferents factors implicats en el seu funcionament i ja no funcionen, la neurona no tindrà energia, no es podrà comunicar. I això és una altra hipòtesi, però també n'hi ha altres, com per exemple, si mengem molt del McDonald's i molta carn i moltes aliments d'aquests que el que fan és produir-nos un dany en el nostre cos, això també acabarà danyant les neurones. O hi ha una altra hipòtesi, que és la de la resistència a la insulina. Els diabètics, per exemple, tenen resistència a la insulina, que vol dir que el seu pàncreas fabrica una hormona amb menys quantitat de la que hauria de fabricar-la. Llavors, aquesta neurona viatja per la sang i arriba als diferents teixits, com els músculs,
i altres òrgans, i allà ha de fer una acció, que és obrir la porta perquè hi pugui entrar el sucre i les cèl·lules tinguin energia. Si tenim menys d'aquesta hormona, menys insulina, o bé a la porta ella truca i ningú l'obre perquè les cèl·lules no la reconeixen, la cèl·lula no podrà tenir energia. Doncs en el cervell passa una cosa semblant. Si la insulina que s'ha fabricat al pàncreas viatja fins al nostre cervell, però un cop allà ningú li obre la porta, cap neurona diu, vinga, entra, que avui la glucosa i necessito que tu m'obris la porta. Si ningú fa això, la neurona no tindrà aquesta energia i una altra vegada no es podrà comunicar amb la del costat i deixarà de donar aquesta informació. Per tant, no és una sola hipòtesi, hi ha moltes hipòtesis que ho expliquen. I el que us deia abans, l'Alzheimer comença entre 10 i 20 anys abans, probablement perquè totes aquestes hipòtesis hi estan contribuint. Per exemple, si quan tenim aquesta resistència a la insulina no comença d'un dia per l'altre, comença entre 10 i 20 anys abans la resistència a la insulina. Aleshores, si això es va allargant en el temps, al principi no hi haurà cap problema, però al llarg dels anys hi haurà una acumulació de sucre a la sang i poc sucre en el nostre cervell, que és el que provocarà que hi hagin aquests desajustos. Hi ha tractament per curar l'Alzheimer? No. Però sí que hi ha tractaments pal·liatius. Els tractaments pal·liatius són els que serveixen per tractar els símptomes. Sí que és cert que s'estan estudiant alguns tractaments curatius i que als Estats Units s'han aprovat. El problema és que a Europa no s'han aprovat. Per què en un lloc sí i a l'altre no? Pels efectes secundaris. Als Estats Units l'han aprovat per la via ràpida. Han considerat que els efectes bons del fàrmac són millors que no els efectes secundaris que puguin causar. A Europa, al revés, han considerat que els efectes secundaris són pitjors, per tant no podem aprovar aquest fàrmac perquè estaríem perjudicant a la persona. Tot i això, hi ha altres fàrmacs, no és l'únic aquest. Hi ha altres fàrmacs que estan en fase clínica 2, que vol dir que ja han passat per cèl·lules, model d'experimentació laboratori, han passat per ratolins, han passat per participants humans, uns voluntaris que tenien Alzheimer o fases prèvies a l'Alzheimer i han decidit que volien participar en aquests assajos clínics. I ara estan en assajos clínics amb més participants, perquè hi ha els de fase clínica 1, que és un nombre reduït de persones, llavors hi ha fase clínica 2, que el nombre de persones és més gran. I ara alguns d'aquests ja aviat passaran a fase clínica 3, que vol dir que es faran una població molt gran. Com amb més persones s'estudi, més segurs estarem que aquest fàrmac funciona i es pot comercialitzar i fer-ne un ús. Alguna pregunta fins ara? Ara vull que mireu aquestes imatges, anem a fer una prova. 5 segons, 4, 3, 2, 1. Vale. Entre tots, aviam si recordem què anava a cada imatge. Això és per fer una mitja part. Vinga, una pausa activa. Vamos, què hi havia aquí? Algú se'n recorda? Piràmide. Una piràmide, molt bé. El segon, que no em va... Ai, el segon? No me'n recordo tampoc. Una platja? Sí. Aquí? La tortuga. Tortuga, molt bé, tortuga veig que... Aquí? Bueno, anem al del mig. Al del mig? La platja al Caribe. Vale. Aquesta? La piràmide. Vale. Bueno, ho feu prou bé, eh? De pirada i la tortuga veig que molt bé. Aquí tenim els aquests. Mira, aquí tenim aquest animal. Totes aquestes imatges, per si us interessa, ja que la xerrada a vegades pot ser així una mica trista, totes aquestes imatges són d'un concurs que es diu Wildlife Comedy Awards, alguna cosa així, que són uns concursos d'imatges divertides de vida salvaje. Vale? Llavors, algunes no, només les dels animals, perquè m'agraden molt els animals i per això les he posat. Pues això. El que heu fet ara és un exercici de memòria. Aquests exercicis van superbé
per anar-los practicant, per anar exercitant la memòria. No cal esperar a tenir una malaltia per poder-los començar a fer, es poden començar a fer molt abans, i pot ser aquest joc o pot ser qualsevol altre joc. Fer-me'n aquí a la biblioteca, a la biblioteca, al centre cultural, per exemple, també és una activitat que ajuda a exercitar el nostre cervell, o fer activitats de pintar, ballar, trobar-se amb altra gent, tot això són activitats que sempre ens aniran bé. I això és el que obre el nou apartat, com podem cuidar el nostre cervell. Primer, dormint. Sembla una cosa que diem, bueno, però dormir és normal, no? Sí, hem de dormir. Això, per vosaltres, ja sé que ho teniu superinterioritzat, això anava més per, sobretot, si venia gent adolescent d'aquests que estem enganxats al mòbil, de que a la nit es posen amb el mòbil en lloc de dormir, es posen a jugar a videojocs... Bueno, sé que vosaltres això no crec que ho feu. Al contrari, a vosaltres el postic és no us preocupeu si no dormiu les hores que creieu que heu de dormir. Tothom té les hores diferents, hi ha gent que necessita 8 hores, hi ha gent que necessita 6, és personalitzat això. Després, fer esport. Si no podeu sortir a córrer perquè la columna o el que sigui, sortiu a caminar. Sempre hi ha alguna cosa que podeu fer. Podeu anar a aquagym, a la piscina, a ioga. Hi ha un munt d'activitats, i avui en dia encara més, que sempre poden ser molt útils. Si fem exercici, el nostre cos el que fa és reduir la inflamació. Menys inflamació significa que al nostre cervell també li arriba menys inflamació. I a les nostres neurones això li agrada que tingui un ambient tranquil, que no hi hagi factors allà inflatius que vagin provocar-los-hi danys, vale? Perdona, i això que dius de fer esport també va molt bé pel cervell. Sí. Perquè jo faig aquagym i clar, has d'estar concentrada en treballar per sobre també. Sí, jo et diria que serveix per dues coses. La primera és l'efecte més directe que tenim, que és de segreguem unes determinades molècules que ens fan sentir bé. En aquell moment, la serotonina, la dopamina... Tot això són molècules que el nostre cos té una recompensa immediata. És com quan mirem el mòbil, que també segreguem una de dopamina bestial. Llavors hi ha persones que tenen addicció al mòbil per això. Doncs fer esport va molt bé per aquesta recompensa immediata. Però després hi ha l'efecte a llarg plaç. Fer esport també ens ajuda a cuidar el nostre cos, a disminuir les inflamacions, que no només cuidaran el nostre cervell, però també ens poden cuidar altres parts, per exemple, l'intestí també és dels primers que està afectats per la inflamació, els pulmons, el cor. És que sembla una tonteria, però la inflamació és dels principals factors de risc avui en dia i pot reduir fent aquests hàbits saludables. Un altre hàbit saludable és menjar bé. Suposo que aquí menjareu bé, però McDonald's, carns vermelles, patates fregides, pizzas... Ja no mengem de tot això. No, millor. Tot això s'ha d'intentar reduir, vale? El que sí es pot potenciar, clar, a vegades diem, no, treu tot això, i dius, vale, però què menjo? He de menjar alguna altra cosa, no? Vale, doncs menja verdura, menja fruits secs, peix blau em refereixo a salmó, sardines, anxoves, són els millors aquests, perquè tenen més omega 3. L'omega 3 va superbé per al nostre cervell. Els fruits secs també en tenen molt, per exemple, les anous, les ametlles, els pistatxos, tot això també va molt bé. No sé si em deixo algun aliment ara de dir-vos, si no, jo us el diré després. I el que dèiem abans, fer jocs de memòria. Aquí abans hem fet un exemple perquè veiéssiu algun tipus de joc, però n'existeixen un munt. Si fins i tot preferiu anar al mòbil fer algun joc, també n'hi ha. Coneixeu Duolingo? El Duolingo és una aplicació per aprendre idiomes. Fins i tot aquesta aplicació és bona perquè mantenim el nostre cervell actiu fent alguna cosa. I el que dèiem de l'alimentació. Jo insisteixo molt en l'intestí, perquè hi ha un eix que s'anomena l'eix intestí-cervell, que està superconnectat, i tot el que viu l'intestí li arriba al cervell i a l'inversa, com he dit abans. Per tant, si mengem sa, mengem verdures, mengem... Nabius també van molt bé. Mengem llegums... Tot això fa que el nostre intestí tingui una microbiota diversa. La microbiota són bacteris, virus, que són bons, eh? No, sempre associem això com a algo dolent, però ens hem de rentar les mans, ai, el Covid, no sé... No, la microbiota és bona també. L'únic que l'hem de tenir en les concentracions adequades, l'hem de tenir en un equilibri. Si mengem sa, la tindrem en aquest equilibri. El problema és quan comencem a menjar coses que no hauríem de menjar.
Aleshores, comencen a haver-hi unes espècies que predominen més que les altres. Com que aquestes espècies predominen més, diuen, ah, jo no vull que les altres hi siguin, se les carreguen. I aleshores comencen a fabricar uns productes, uns residus tòxics que poden anar a la sang, viatjar per tot el cos i entre altres dos òrgans tenim el cervell. Si li arriben aquests tòxics, les nostres neurones no li agrada això. Per tant, l'alimentació, molt important. I anem a la part dels biomarcadors. Hem parlat de que l'Alzheimer comença 10-20 anys abans de tenir els símptomes, de que és important fer estratègies de vida saludable abans de tenir l'Alzheimer, quan encara estem en aquestes fases prèvies. Però com podem saber si tindrem Alzheimer? Doncs a través dels biomarcadors. Els biomarcadors són uns indicis, són unes pistes que ens diuen si és probable que arribem a tenir una malaltia. Quin seria un biomarcador de la diabetis? I el sabeu tots. Quan aneu al metge, com us sabeu el metge que teniu diabetis? Què teniu alt? El sucre. El sucre és un biomarcador de que podem tenir diabetis. No vol dir que la tinguem, vol dir que tenim més risc de tenir-la que algú que té el sucre baix. Doncs a l'Alzheimer també volem biomarcadors. El problema és que encara se'n coneixen pocs. Els biomarcadors que es coneixen actualment són, es fa un escàner cerebral i mirem si el nostre cervell està una mica més atrofiat, si el sucre que hi ha en el nostre cervell n'hi ha poc o n'hi ha molt. També mirem a través d'una punció lumbar el líquid cefalorraquidi si tenim les proteïnes que dèiem abans, l'amiloide i la tau. Tot això són biomarcadors, ens permeten saber si la persona és probable que arribi a tenir l'Alzheimer. Però el problema, aquests biomarcadors són invasius, perquè a ningú li agrada haver-se de ficar dins un escàner o que li facin una punció aquí a la columna. Són cars, que si estem en un sistema de salut privada, pues mal, perquè és molt car, i si estem en un públic, mal per l'Estat també, al final tots ho acabem pagant en els impostos, i no estan disponibles per tothom, perquè clar, vés-te'n a l'Àfrica on fiquen un escàner per fer-te un escàner cerebral, o qui et farà una punció lumbar allà? Doncs per això també són cars, invasius, no disponibles per tothom i no sempre funcionen. Sovint sí, per això estan pensats, perquè funcionin, però poden fallar. Per tant, ens interessa trobar nous biomarcadors que siguin més barats, disponibles per tothom, menys invasius i que funcionin. I aquests biomarcadors els estem buscant en sang, perquè qualsevol prefereix anar-se a fer una analítica al matí que no pas anar-se a fer una punció lumbar. També els estem buscant en la saliva, en la femta o en l'orina. Per exemple, nosaltres en el nostre grup estem fent un estudi en el qual busquem biomarcadors en sang. Busquem unes molècules que circulin per la nostra sang i que ens permetin dir si una persona té més risc d'arribar a tenir Alzheimer al cap d'uns anys. Els biomarcadors que estem mirant s'anomenen microRNA. I són unes molècules que van per allà lliures o a vegades van dintre d'unes boles de greix, que és sa, el greix, no, tothom, no sempre és dolent el greix. I el que fan és regular diferents funcions dins del nostre cos. Si una persona té el microRNA 1 i veiem que aquesta persona al llarg dels anys desenvolupa Alzheimer i la persona que té el microRNA 2 no l'arriba a desenvolupar, sabrem que el microRNA 2 ens protegeix i el microRNA 1 ens perjudica. Òbviament això no es fa amb una sola persona, això es fa amb grups grans de persones. Com més persones hi hagi, més segurs estarem que aquests marcadors funcionen. O per exemple, això és un estudi, aquí no m'entretindré molt, però teníem persones que eren sanes i teníem persones que començaven a perdre la memòria, encara no tenien Alzheimer. I vèiem que les persones que començaven a perdre la memòria tenien un d'aquests microRNA més disminuït, amb menys quantitat que les persones sanes. Per tant, ja sabíem que si nosaltres anem a la clínica i ens detecten aquest microRNA més baix, és que tenim més risc de progressar Alzheimer. Si el tenim més alt, no tenim tant risc. Tot i això, no vull espantar ningú, que el tinguem baix no vol dir sempre que acabem desenvolupant Alzheimer. Hi ha persones que estan en les fases aquestes anteriors a l'Alzheimer i no arriben a tenir-lo.
Llavors, això és el disseny d'un estudi que estem fent. Tenim persones que estan en les fases prèvies a tenir Alzheimer i aquí teníem en sang aquests microRNA. I el que vam mirar tots els microRNA que hi havia a la sang. Els vam seguir durant uns anys i al llarg dels anys algunes de les persones van desenvolupar Alzheimer i altres persones no van desenvolupar Alzheimer. Llavors el que vam veure és quins microRNA i en quines quantitats tenien les persones que sí que van desenvolupar Alzheimer. I en això necessitem la vostra ajuda. Aquest és un estudi nou que estem fent. En aquest estudi estem buscant persones entre 45 i 80 anys que encara no tinguin Alzheimer però que creuen que estan perdent la memòria. No vol dir que aquestes persones acabin tenint Alzheimer, per suposat. En aquest estudi no fem cap intervenció, l'únic que fem és observar-los. Us fem venir un dia a l'hospital i un dia a la Facultat de Medicina i us fem preguntes, mirem què és el que mengeu, com dormiu, quina activitat física feu. També us agafem una mostra de sang, de saliva, de femta i d'orina i les analitzem per fer això que us he estat explicant, mirar quins marcadors teniu. Aleshores, aquestes persones al llarg dels anys les seguirem. Ara n'estem agafant 300 participants i d'aquí 2 anys mirarem aquests 300 participants com estan, els hi tornarem a fer les mateixes preguntes. I en un subgrup probablement també els hi farem escàners cerebrals. I així podrem analitzar quins factors de l'estil de vida i quins biomarcadors fan, ens protegeixen de l'Alzheimer i quins ens perjudiquen. Així que si algú està interessat en participar en aquest estudi, us han deixat paperets a les cadires i ens podeu enviar un correu o trucar i aquest és el nostre grup, som molt magos. I també estem fent un altre estudi, aquest no té a veure amb l'Alzheimer, però aprofito que estem aquí. És un estudi per mirar si les ametlles ens protegeixen la nostra salut en el sistema immunològic. Anava sobretot per quan hi havia Covid, però hem decidit continuar. Òbviament, les ametlles ens protegeixen, ja us avanço. El que volem saber és com ho fan. Perquè les ametlles tenen moltes vitamines, tenen greixos saludables, els greixos vegetals són més saludables que els animals. Doncs tenen moltes propietats que ens protegeixen i volem entendre quins mecanismes dins del nostre cos són els que fan que les ametlles facin aquestes funcions. Ens falten 5 participants, estem al 105, hem d'arribar a 110. Perquè el problema és que tenim uns criteris d'inclusió molt estrictes, llavors necessitem escanejar un munt de persones. És que ja vull dir respondre unes preguntes. Necessitem fer preguntes a un munt de persones per trobar les que sí que poden complir els criteris. En aquest estudi el que mirem és, tenim 2 grups, dura 2 mesos. En un grup li donem ametlles, en l'altre grup li donem unes galetes i uns palitos i coses que normalment la persona ja menja. Llavors el seguim durant 2 mesos, fent-li cada 2 setmanes unes preguntes nutricionals. Què heu menjat durant 3 dies? I les persones apunten en un registre dietètic, doncs he menjat un cafè, unes galetes, no sé què, no sé quantos. I llavors, al principi i al final de l'estudi, ens agafem una mostra de sang i una mostra de femta. I el mateix, mirarem què hi ha en aquesta sang, què hi ha en aquesta femta, que faci que les ametlles ens puguin protegir en la nostra salut i el nostre sistema immunològic. També us he deixat els paperets. I per acabar, qui era aquesta pel·lícula? Algú la coneix? Diario de Noa. Molt bé, Diario de Noa. I per què us he ficat una imatge quan són joves i una imatge de quan són més vells? Recordant el formiguer? Us l'he ficat perquè normalment pensem que l'Alzheimer és quan estem com a la imatge de la dreta, quan jo som grans, però l'Alzheimer ha començat quan érem joves. No tan joves com a la imatge aquesta, però sí abans. I era el Diari de Noa. I us voleu fer un capunt, no sé si esteu familiaritzats amb això, no sé si porteu un mòbil i serà molt complicat. Crec que serà una mica complicada aquesta part, així que crec que no la farem. Perquè amb el mòbil no... Jugar amb el mòbil s'ho sona bé. Res de res. Bueno, si no aquesta part no la parem i ja està. Molt bé, doncs espero que us hagi agradat. Si teniu alguna pregunta, ho podeu preguntar ara o després o com vulgueu. Gràcies.
Bé, teniu alguna pregunta? Sí, endavant, Gemma. Tenim aquí un dubte, perquè pensàvem que el centre principal era gent, i nosaltres ens hem deixat una mica sol·lidèrgica, per comparar-ho amb les situacions familiars, no? Sí, 5% és genètic. Només el 5%. Sí, el 95% ja és molt poc. El 95% són altres coses. També hi ha gens implicats, eh? Però que passi a la família, 5%. O sigui, que si una unitat familiar de 5 persones, 3 tenen Alzheimer, és casualitat? No, és que tenen el gen, són el 5% aquest. Endavant, Cristina. Jo és una mica com ella. La meva mare són 8 germans i 7 tenen Alzheimer. La meva mare inclosa. I llavors, clar, jo sempre dic que això de ser... Jo m'hi veig. Sí, jo també. Ah, no? Jo també, jo m'hi veig perquè penso és que si de 8, 7... Pensa que nosaltres, no sé si saps com funciona la part dels gens del pare i de la mare, nosaltres rebem la meitat del gen de la mare, l'altra meitat la rebem del pare. Només és una part de la família, no?, que està faltada, l'altra no està. No, l'altra no, només una. Vale. La probabilitat, ara no me'n recordo si és una malaltia que amb un sol gen ja la pots tenir o és amb els dos, ara no me'n recordo. Si algú ho sap, que ho digui. Però si una part no el tens, com a mínim, o sigui, com a màxim el 50% de probabilitats tens, i potser és el 25%. El que és que ara no me'n recordo si era dominant o recessiu. Ara una amiga meva em va dir que havia venit aquí i la seva mare fa que els diners doncs fa res. O sigui, se'n van anar a contra perquè es veu que s'oblidava d'una... No sé, és molt ràpid, molt espontani. Hi ha casos que van molt ràpids, hi ha casos que triguen molts anys i sovint també és perquè no ens n'hem adonat. Moltes vegades ho hem confós amb altres coses o no ens hem fet les proves necessàries quan encara estàvem a les fases prèvies. Però també és cert que hi ha persones que progressen superràpid. I deixen de parlar, almenys els que jo, les persones que jo he conegut, deixen de parlar allà. Això és quan ja està a les fases més avançades. I mai pots saber la data, tampoc, no? De quan se'n van? No. Perquè hi ha un matrimoni que porta 11 anys i anys amb la malaltia. Clar, això és... Seria qüestió, segurament hi ha algun estudi que agrupen els participants i veuen els que han progressat molt ràpid, els que han progressat més lent i els deuen comparar i veuen quins factors són els que han fet que progressi més ràpid que l'altre. Probablement, si tenen un gen que es diu APOE4, aquest gen et dona molts números a tenir Alzheimer i llavors probablement també són els que progressaran més ràpid. No sabem si està malalt. Si és conscient que és malalt. Ara ho has dit, mira, tu. Sí que et mira, et saluda, però què està pensant en aquell moment? I això és difícil saber-ho. Sí. Sí. Sí, això és difícil saber-ho. No hi ha, perquè... Fa una pregunta allí? Davant. Una pregunta. Això que dieu que no parlen, sí, pot ser, però que també n'hi ha que tenen Alzheimer, que criden. Sí, sí. Això s'ho dirà millor, com et deies? Ella. La presidenta, Carme. Hi ha persones que no hablen, però hi ha altres persones que la manera d'expressar-se és gritant. No sempre ataca de la misma forma. En alguns és el no hablar, però en altres és aquello que és un gran. És una manera de comunicar-se també. Que no poden parlar. Endavant. De totes maneres, els que tenim ja 70, 75, 76 anys, he parlat amb molts companys i companyes que s'aixequen de la taula, van al robot, que ara no me'n recordo que anava a buscar. Això és un altre... Es passa amb molts, em sembla això. No cal tindre 70. És això. Això
Això pot ser un envelliment normal? Sí. Tots ens passa. A mi també em passa. Jo tinc 27 anys. Si és un envelliment patològic, això ho notarà amb molta més freqüència. No és de... Bueno, en plan, un cop a la setmana li va algú, és molt més freqüent. De fet, si voleu, en aquest estudi que estem fent també fem uns qüestionaris neurològics. És la millor manera per fer un escàner, ja de saber si, a veure si teniu números, si voleu si fer un seguiment. Jo crec que la millor manera és la prevenció. Sovint pensem, no, necessito l'ibuprofeno, necessito la meva medicació. No, la millor manera és abans, quan encara puc fer activitats, menjar bé, i fer tot el seguiment als metges per prevenir. Sempre és més important la prevenció que el tractament, crec. És una vitamina natural pel cervell, que hi ha, no? Pastilles... Sí, es donen... Els guanyets ho fan servir per estudiar... Sí, es donen complexos vitamínics. Ara, no està demostrada l'eficàcia. Jo crec que funciona perquè al final són vitamines que el nostre cervell necessita i que potser no les està obtenint d'una altra banda. Però hi ha estudis nutricionals que s'han donat aquests complexos i l'eficàcia està, bueno, en plan, podria funcionar, però no ho podem dir segur. Però jo sempre recomano, sempre és millor, no et faran mal. No, sí. Bon cinta. Que sí, també m'he explicat, no sé si era un gràfic o que una diapositiva que posava el 2030 hi havia uns 78 milions, 2050 quasi en pla, un 139, si no recordo. Aquí sí. Val, 78 o 139, sí. Que m'ha semblat molt bèstia. Això té a veure també, doncs, el dia que nosaltres vivim més anys, no? Això ho has dit al començament. Sí. No? L'envelliment, és més tardà, però també té a veure amb l'ambient. Això t'anava a dir ara. Això potser no ho hem... No? Sí. L'envelliment, clar, moltes més malalties, llavors ens hem de cuidar d'una altra manera i hem de ser conscients d'això. Però és que potser una conversa al salt que estem fent a 20, a 50, a salt 78 i tal. Llavors, jo he vist el del camp del Barça, que tampoc no soc futbolera ni mai ni res, però m'ha impactat moltíssim. M'ha impactat moltíssim perquè, clar, a vegades és tan evident que parlem de càncer cada dia, i ah sí, jo aquí, jo ja, però clar, és que aquí no sabem què fer amb això. No sabem què fer. I una de les causes, no, que vam parlar també quan vam fer les jornades, és que els fàrmacs no tothom hi funciona igual. Exacte. Aquest és el tema. Exacte. No pots dir, per un constipat més o menys, que prens aquesta. Els fàrmacs no tothom. Llavors sí. Aquí jo crec que deu ser el punt de que hi ha alguna cosa que com que ens perdem, no, de tot això. Sí. Jo respecte al número també vull dir que què ha canviat en aquests anys que no depengui de nosaltres? Doncs probablement la contaminació. Hi ha molta més contaminació que abans. Surs a fora i és que a vegades veus el cel i està contaminat. Vas a Barcelona, està contaminadíssim. Les àrees metropolitanes són les que tenen més números de tenir més casos d'Alzheimer. No només d'asma, que això ja se sap. De totes, qualsevol malaltia, si més contaminació, més malalties hi haurà, perquè això causa dany, causa inflamacions. Llavors, doncs, què ha canviat? L'ambient. Els gens no canvien molt, el que canvia és l'ambient. I l'altre que deies dels fàrmacs, clar, un fàrmac no, mai cap fàrmac servirà per tothom, ni en l'Alzheimer ni en qualsevol malaltia. Però per això existeixen els assajos clínics per intentar abarcar el màxim nombre de persones possibles. Molts dels fàrmacs que hi ha actualment van contra aquestes proteïnes amiloide, aquestes proteïnes tau, però és que s'ha vist que hi ha persones que tenen Alzheimer i no tenien canvis en proteïnes amiloide ni tau. I per aquests fàrmacs anaven contra aquestes proteïnes. Per tant, també interessa trobar altres vies per poder atacar l'Alzheimer, no només amb amiloide i no només amb tau. Per exemple, si a la hipòtesi mitocondrial o la hipòtesi de la insulina, de la resistència a la insulina, són altres vies, doncs potser també podem atacar aquestes vies. Si sabem que les persones que tenen diabetis tipus 2 tenen resistència a la insulina, mirem els fàrmacs que fan servir per la diabetis, potser també ens serviran per l'Alzheimer. Cap fàrmac és universal, però potser es pot fer una combinació. Tampoc dic que ens polimediquem, perquè això tampoc és bo. Però a vegades doncs, és el que hi ha. Una pregunta, però l'estrès afecta també, oi? Sí, i tant.
però aquí jo sóc la primera que m'estresso, o sigui, aquí jo no et diré, no, no t'estressis, que és el que et diuen quan vas al metge, no t'estressis, tu tranquil·la, gràcies. Sí, sí, bé, exacte. Es fa el que es pot, mira, això també, per què augmenta els números? Perquè el ritme de vida, a les feines ens demanen moltíssimes coses, molta gent no arriba, molta gent fa coses que no la fan feliç, això també augmenta l'estrès. Totes aquestes coses, l'estrès provoca inflamació, és que és una via directa, inflamació provoca malalties. I també parlaves de l'edat, disculpa, perquè sí, aquí també hem comentat a vegades que els 50, o sigui que cada vegada es fa... Sí, o sigui, que sembla que també s'avança, o sigui, que hauríem sí d'augmentar més, perquè igual ja que ens allarguem amb el temps, no? Amb una mitja de 84, com així, no? I ens avancem en el moment. Això és perquè es coneix més, perquè es detecta abans, o perquè realment és una malaltia que té a veure amb tota aquesta societat més actual. Les dues coses. Pot ser que es coneixi més, perquè és que fa 100 anys que la coneixem, la malaltia. Com més la estudiem, més la coneixerem. Però també perquè estem avançant-nos. Cada vegada hi ha més autisme, també. L'autisme, sí. L'autisme és perquè ara de cop i volta ha sortit molta gent autista. No, és per l'estil de vida que estem portant. També perquè coneixem més gent, els estudiem més, sabem més els símptomes, podem fer intervencions abans. Però depèn de les dues coses, del que coneixem i del nostre estil de vida. También es diferente cuando esa persona tiene, por ejemplo, ¿no? Nosotros que tenemos un caso de una usuaria que tiene 51 años, el Alzheimer va. En cambio, en los que tienen 80, 70, no lento. Pero también, la que tiene 50 ha empezado con un estrés, un agotamiento. Un diagnóstico precoz también está muy bien. Sí, sí, total. I llavors, com a... aquesta malaltia es va morir pobra, tenia com a seqüela de la gent, com a seqüela va tenir d'epilèpsia. Això no... Sí. Bueno, jo ho dic perquè jo ho he vist. Sí. Això desconec quina connexió hi ha, però segur que hi ha una connexió perquè hi ha molts molècules dins del nostre cervell que són comunes. I moltes vies també neuronals comunes. Llavors, segurament, una cosa porta l'altra. O les dues ja hi eren. No. Doncs si no hi ha més preguntes, agraïm a l'Eloi Gutiérrez, que avui ens ha fet aquesta explicació tan detallada i aclaridora també, i a la vegada també esperançadora, perquè segur que com el vostre grup hi ha molts grups de tot el món que estan intentant trobar aquesta solució que de ben segur apareixerà algun moment o altre. Segur que apareixerà. Perquè totes les malalties al final s'acaba, a base de recerca i d'innovacions, trobant quina és almenys l'explicació. Perquè no només estàs dient que no hi ha la solució, sinó que no hi ha ni l'explicació de per què es produeix. Un cop hi hagi explicació, hi haurà solució. Doncs moltes gràcies. La setmana que ve també... Endavant. Jo, en nombre de l'Associació de la Gent, quiero darte las gracias. Porque es bueno y esperanzadora, ¿no? Que nosotros trabajamos día a día con ellos, saber que siguen trabajando para encontrar una solución. Eso es para nosotros, yo hoy lo explicaba, nosotros tenemos, como decía Silvia, ahora tenemos dos personas ya que ya están en lo que tú estabas explicando, que ya se han hecho las pruebas, que hoy vinieron uno de ellos a explicarnos diciendo, están pensando en nosotros, les decía su señora, en nosotros están pensando, la señora tiene Alzheimer. Pero él se está haciendo las pruebas, él estuvo hoy una hora y 35 minutos, me hicieron preguntas. Y tú sabes cómo se sentía esa persona, se sentía escuchada. Entonces, en nombre de ella, yo te doy las gracias porque sigan pensando en nosotros. Y yo a vosotros, porque normalmente nosotros vemos números, porque al final tenemos una base de datos y vosotros veis personas. Y debe haber una conexión entre los dos. Así que muchas gracias. La setmana que ve també tornarem a parlar, en aquest cas, amb el Salvador Serrà, que és director del centre mèdic, bueno, de l'Hospital de Cerdanya, parlarem també de temes de metges, mèdics, i ell ens explicarà, però, un sistema de gestió. Parlarà de gestió, no de recerca, parlarà de la gestió de l'Hospital de Cerdanya amb una activitat que fem conjuntament amb el Club Rotary Cambrils, dijous que ve, aquí mateix, a 7:45.
Moltes gràcies i bona nit.